A dia d'avui és imprescindible i molt rellevant. Per què? Doncs perquè el turisme mou ni més ni menys que un 14% del PIB de Catalunya i un 12% de l'ocupació és turisme. Perquè us feu una idea, la despesa, el moviment econòmic que va generar l'any 24 el turisme va superar la quantia dels 20.000 milions d'euros, que és pràcticament el 50% de la despesa de la Generalitat de Catalunya. Per tant, hem considerat que era el moment adequat perquè aquesta taula es tornés a constituir. A millorar-lo, és a dir, sempre diem des del món de l'empresa de forma especial que quan un projecte sembla que ha tocat sostre en quant a la seva excel·lència, adormir-se és el començament del seu declivi i que per tant ara que han sigut capaços de ser la màxima destinació, la primera destinació de l'estat espanyol, la segona del món, és el moment perquè diguem què ens ha portat a ser tan rellevants i tan importants i què podem fer per continuar creixent amb qualitat, això sempre, és a dir, que quedi molt clar que el creixement ha d'anar de la mà de la qualitat del servei que volem prestar. Està evidentment sobre la taula perquè no fer-ho seria donar l'esquena a una qüestió que és rellevant. Com sabeu, ara això es tramitarà d'una forma més pausada i serena al Parlament. Això implicarà que tant els grups polítics parlamentaris com el sector puguin fer les seves aportacions. És com s'ha de fer. És una qüestió d'una rellevància tan important que és molt millor que es porti d'aquesta manera.